Som a la taverna del poble, plena de crits, pa, vi, penes i alegries. En Ramon i la Caterina s'hi trobaran d'aquí un moment. Sembla que li vols dir alguna cosa, oi, Ramon? El batlle i el Tarragó segueixen amb el seu pla. Desfer-se de la Caterina sigui com sigui. I en Frederic, fidel observador de la comèdia, és l'únic capaç de divertir-se en tot això. El desenllaç està anunciat. Només és qüestió d'esperar. Sempre estem igual! Ja t'ho deia jo que se'ns acabaria el vi! I tu no! Tranquil·la! Si n'hi ha per una setmana! Què vols que hi fotin amb clients com aquests? Que no veus que mamen més que no pas mengen? Ui, i bé, pues va. Jo no us guardo cap rancúnia. I jo tampoc. Si el vi ranci amb sucre és una falta, que Déu m'empari el culpable. Tant de bo tots fossin com nosaltres, oi? Si tots fossin com vosaltres estaríem ben arreglats. Ja ho pots ben dir. Ai, mestessa, no digueu tonteries que jo sé de Martinda que us encanta tenir-nos enganxats aquí en aquesta barra. No sé pas què faríeu sense nosaltres a les nostres històries. Estaríeu ben avorrits. Sí, ben avorrits. I si a més ens paguéssiu tot el que ens deveu, ens divertiríem igual i seríem més rics. Doncs pots vas tenir tota la vida. Digue'm a mi, que abans vivia bé i amb la justa mesura. Anava a missa i tenia muller. I era virtuós com un cavaller. Jugava cartes 7 cops a la setmana i anava a les cases de putes només cada quart d'hora. I ara he vist desordenadament i fora de tota mesura. No sé pas a què us queixeu vos. Au va, prou de xerrameca. El foc callat en aviat, dona. Deixeu-ho que t'expliqui. Maleïdes siguin les penes que inflen els homes com una bufeta. Unes penes, parla. D'amor, de vida. Les penes s'han de demanar de socarrel. Jo les ofego amb vi, sempre tornant. Deu ser que tenen les arrels molt profundes, doncs. Però no ens posem tristos i brindem tots plegats. Au va! Per les dones, origen i fi de les nostres penes i les nostres alegries. Brindem, brindem, brindoles, pels vostres tits i les nostres titoles. Va, porcota, que us agrada això, Ai, porcassot! Borra't el tio. Ara no! Ara no! El que feia, tu ves que... Callau, callau, que em sembla que estic trempant. Domènec. Què es presumis, Domènec? La Caterina. Doncs mira, era amb la Joana. Podríem fer totes quatre plegats, què et sembla? No pot ser. Jo he de parlar amb la Caterina d'una cosa. Però potser prepareu tot quatre plegats. Una sortida, o millor, una fugida del poble. Vols deixar estar i parar de dir tonteries? No ens va posar de repetir que amb la Caterina només som amics. Pari, jo no vinc res. Mira, és la teva amiga. Volem consell, germanet. Parlar i ha de parlar i fa el que vol fer. El feu ràpid. El temps us regal. Ei, com que t'esperes? No gaire. Jo vaig voler alguna cosa? No, Sí, gràcies. una gerra de vi, sisplau. No en tenim. N'hi ha uns que se l'han begut tot. Tenim uns que té. Vinga, doncs ja va bé. Que estàs nerviós. De què volies parlar-me, Ramon? És que, mira, Caterina, és que no sé com dir-t'ho, que... No et vaig dir que em casava perquè... No sabia com fer-ho, perquè no... És que, mira, Caterina... Com uns que té. Gràcies. Em vols una mica? No m'agrada. Jo pensava que tu tampoc. No, sí, no m'agrada. Però vas parar de llepar la gerra. Tu no ho veus que no t'hi queda res aquí? Fot, pare. Home, n'estic farta d'aquest parell. Va, no pateixis, que no veus que no estan estrangers, que som la barra. Esclar, que els traguem nosaltres. Deixeu-me'ls a mi. Ui! Sembla que ja estic molt millor, això, Aquesta és la feina perible, home. Si no vols acabar... Què dius, desgraciat? Que no saps qui sóc jo? Ara mateix els estava explicant. Val més que no parlis gaire a les meves esquenes. Pots tenir problemes. Caterina, mira, tot això és molt difícil per mi. Sé que estàs disgustada i amb raó. No estic disgustada, Ramon. Fes el que vulguis, és la teva vida. Però que no t'importa que em casi amb l'Amèlia. Què vols de mi, Ramon? No ho sé. Doncs deixa'm en pau, fes la teva vida. No vull això, no vull allunyar-me de tu. Les coses són com són.
No podran ser d'una altra manera. Doncs jo les vull canviar. Ets tu qui ho ha de fer. Prou! Ramon, vés-te cap a casa i m'esperes allà. I per què? Que te'n vagis a casa, et dic. I tu quieta! No li parleu així, pare. Allò, si no vols que... Quieta, t'he dit! I escolta'm bé, s'ha acabat. Has entès? Oblida't del meu fill. Ramon es casarà amb l'Amèlia i tu no ho podràs impedir. Perquè no ets ningú. Em sents? Ningú. És una rata. Pitjor que una rata. És una plaga. No vols que et digui una cosa? En tots els pobles hi ha plagues. I què es fa? S'elimina. I què passa després? Cap d'uns dies la gent se n'oblida i està contenta. Però sou un monstre! Com goseu parlar-me així? Què us penseu? Que no val res perquè no tinc res? Que val menys perquè vaig més mal vestida? Doncs us equivoqueu, perquè tinc moltes coses que a vos us manquen i que la gent com vostè no podrà tindre mai, per més diners que tingui. Estàs perdona, Caterina. Recorda bé el que t'he dit. Calli d'una vegada! Tu sí que has de callar! Et penses que m'ha molt dit? Et penses que no sé on teniu tu i la teva germana als dits? Hi ha moltes de coses, Ramon, que tu no saps ser. Això no és veritat. Més val que no sigui de veritat, perquè si no és quan us enxampin allà hi serem el senyor Tarragó i jo. Anem, bona tarda. Ja no està bé. Joana, vols sentir? Anem cap a casa de seguida. No puc. Estàs boja, vols que et mengi? Anem cap a casa. Caterina, és veritat això que ha dit el meu pare. I tu què t'importa ara? Com has pogut permetre que parlés d'aquesta manera davant teu, davant de tothom? Ja veig que no m'importo res, no m'han oblidat de mi per sempre. Joana, no m'ho facis això! No puc, que no ho entenc. Joana, Joana! Llavors és veritat. Calla, m'has entès, no et vull tornar a sentir. Caterina! Vaja, em sembla que t'hem quedat sense poder fer tots tots plegats. Germanet. Tot això s'acabarà malament. Sí, el que comença malament, acaba malament. Aquest matí al plaça de temporada de casa, uns camps de cremats. Uns gats esclatats. Mare de Déu. I de més coses que ara no me'n recordo. Verge Santíssima. Ai, senyor. Ni m'ho vull recordar. Verge, no deu que s'hi obre del dimoni, això. No sé pas, aquests últims eclipsis de sol i de lluna no són presagi de res. Aquesta és la magnífica imbecilitat del món. Que quan estem malalts de la fortuna, donem la culpa de la nostra mala sort del cel i l'infern. Si fossin canalles i miserables per obligació celestial. Lladres i traïdors, per influència de les bruixes. Borratxos i mentiders per culpa del sol a la lluna. Però no ens enganyem. Tot que ha passat aquí no és obra del diable ni del destí, sinó de la premeditació humana. Es falta poc per conèixer els enllaços de la història. I de moment, sembla que tot segueix el seu camí. La Caterina està més a prop de la forca. El meu germà, de la bogeria. Tot i sortim guanyant. Us convido a gaudir d'un final que podreix ser molt trist a la vostra salut.